La nit estèrica. El teu magazín nocturn. La Maria, que són d'una festa solidària que es diu Sempre Amunt. Molt bona nit. Hola, bona nit. Bona nit. Aviam, expliqueu-nos una mica aquest inici de com sorgeix la idea d'aquesta festa, que crec que va ser ara al febrer, un 15 de febrer o alguna cosa així. Bueno, aprofitant que el dia 15 de febrer és el Dia Internacional del Càncer Infantil, doncs parlant amb un amic nostre, que és el Juan Reina, que és el propietari de la Gravetat Zero, un centre d'escalada de Terrassa, doncs ells sempre fan un Open solidari contra alguna causa solidària i anar parlant, doncs vam dir que podíem fer aquest Open sobre la investigació del càncer infantil, concretament el mieloblastoma. I a partir d'aquest dia, doncs, aprofitant que era el 15 de febrer del Dia Internacional del Càncer Infantil, doncs vam llançar la nostra campanya. Sí. Sí, una mica com aprofitant la data com a excusa, no? De dir, per alçar la veu, un grup de persones sensibilitzades amb la temàtica, perquè ens ha tocat de prop, perquè considerem que és primordial com a societat preocupar-nos per aquests temes, no? I aprofitant aquestes dates que se'ns posen al calendari, doncs alcem la veu. Una miqueta és una mica la idea, no? Hem de dir que si no hi ha la pista, si no s'ha seguit la pista, és perquè és la primera edició amb aquest nom, Sempre Amunt. I això, explicar com ha estat aquesta preparació, dèiem, aprofitar amb el 15... Llarga i dura. Sí, llarga i dura. Molt dura. Molt dura? Una miqueta. Hi ha una part bona, que és que això surt una mica d'un grup de persones que som amigues. Sí. Llavors És això important. ens ho fa bonic, ens ho fa xulo i ha servit també com a excusa per veure'ns. Per retrobar-nos i hi ha una part molt bonica de tot això, no? També destacar-la, que per mi, que és una mica també la idea d'aquesta festa, no? Que és com parlar de que les coses sempre millor acompanyades que soles, no? I comença per un petit grup que som nosaltres, però es va fent un grup molt més gran i va creixent. Aquí anava jo molt dur, molt estressant també muntar-ho, m'ho imagino, però clar, veure com s'hi van sumant iniciatives, ostres, també deu dir, ostres, que ens estan recolzant, això deu ser maco. Estem superagraïdes de tota la gent que s'ha volcat, perquè ha sigut moltíssima gent, i bueno, és que estem... Sí, nosaltres la idea aquesta és que primer vam començar com un petit grup i vam dir, bueno, com podem fer que això arribi a tot arreu? I vam anar buscant, no? Vam anar tirant d'agenda, doncs jo conec a no sé qui, doncs jo conec a no sé quants, si s'animarien a participar, i així vam anar, doncs, acollint entitats, persones individuals, empreses, no? Però, bueno, sí, empreses també. I bueno, la veritat és que vam tenir una rebuda xulíssima perquè tothom ens deia que sí, i tothom ens ha dit que sí. I ara estem al·lucinant i bueno, estem una mica... Aquí volia preguntar, a aquest punt hi ha hagut algun moment de, ostres, que estem liant, que bé. Avui, Avui us heu donat compte. Avui estem... Bueno, molt bé. Esperem liar-la molt. Esperem liar-la molt. Encara no podem dir res fins dissabte, sí. Però esperem... Sí, a mi em fa gràcia perquè hi ha col·laboradors, per exemple, que ens posen aliments per fer un berenar i ens deien, però per quanta gent? I és que no sabem si serem 3 o 300. És que no sabem res. És això, és la primera edició, és una aventura. I que és una part molt xula també que et fa donar de com d'important és això, no? De dir, aquestes ganes que té la gent, que tu li deixes anar un missatge o li deixes anar una idea i de seguida te l'agafen, te la reprodueixen, te la potencien fins al 1000 i dius, en el fons va una mica d'això, no? La potència que tenim quan ens posem juntes a fer coses. I ara parlem de les empreses, de les organitzacions que us han donat un cop de mà, però les persones que també haureu dit, ostres, passeu-vos-hi, etc. La gent, què diu? Sí. Què us diu? Bueno, doncs és això que deia la Maria, no? El primer punt per nosaltres era l'organització, després anem a passar a les entitats, i després voluntaris, voluntàries pel dia de la festa, per la logística, per anar a recollir, i evidentment l'àmbit més gran és la gent que vindrà a la festa, la col·laboració que es pot fer compartint un WhatsApp, penjant cartells. Hem penjat cartells, bueno, tot Terrassa, jo crec. Terrassa, Matadepera. Un amic nostre ens va dir, jo tinc una furgoneta i vaig tot el dia rondant per Sant Cugat, la penjo a la furgoneta. Veus? Que bo. Sí. I bueno, no sé, tot això és per nosaltres col·laboració, no? La col·laboració és
molt ampli, tenim una mirada molt àmplia de I col·laboració. si algú encara hi vol col·laborar-hi, per exemple, I tant. i que ho està escoltant ara i diu, mira, doncs jo tinc, no sé, alguna cosa i que m'agradaria col·laborar-hi, ho pot fer-ho? Sí, i tant. Doncs, Sí, posant-se en contacte Sí. amb nosaltres, o, bueno, Sí, pot fer-ho des de, clar, evidentment, posar-se en contacte, com? Tenim un Instagram, que és sempre amb un _16, aquí ens troben i hi ha una mica anem compartint tot el que fem, les activitats, agraint a tothom que col·labora, i allà també, a més, trobaran l'enllaç directe per poder fer un donatiu, que també és molt important destacar aquest aspecte, no? Que tot allò que recapti va directament a Sant Joan de Déu, una línia específica de recerca pel càncer infantil, concretament el medul·loblastoma. bueno, més l'estoma pels càncers del cap. Que afecten sòlids, el sí. cervell. Vale. Que està inclòs aquí el medul·lostoma i, bueno, Exacte. diversos més. Llavors ens contacten, poden trobar Instagram, després com més es pot col·laborar? Doncs evidentment venir a la festa que té lloc el dia 16, de 10 a 2:45, que si voleu després donem el lloc. ara en exacte, parlarem, sí, i ara arribarem. parlarem de la festa. I fent aquesta difusió, que és el que deia la Mariona, no? Que dèiem de dir el boca a boca, el jo comparteixo un WhatsApp, el que et comparteixo un post a l'Instagram, el que em parlo amb el veí o la veïna, o ho faig, no sé, Sí, servir. som molt pesades, però ens és igual. Clar que Vull sí. dir, Per una ho bona hem causa, repetit no? 70 vegades i la gent, bueno, tothom estem tenint molt bon feedback Sí, i llavors gent que no podia venir com a entitat o això, doncs també ens han donat vals regal, i llavors també farem sorteig, no? Exacte. Si algú ens vol fer un donatiu d'algun val regal, Ho doncs pot fer-ho. ho pot fer-ho i el sortejarem també. Si us sembla, fem un repàs de què s'hi trobarà la gent que vagi el Exacte. dissabte, perquè és una mà d'activitats que hem al·lucinat. Sí. Teniu la xuleta, veig, eh? Bueno, És que si no, és que és Vale. molt heavy. Perfecte. Doncs som-hi. Bueno, ens trobarem moltíssimes coses, festa, passant-nos-ho bé. Començarem amb un discurs sobre la investigació i després farem concerts d'un grup d'una escola. Tot això, perdona, a on es farà primer? Vale, Ara, sí. El lloc. Això es farà al Gravatat 0, Sí? a Terrassa, que està al carrer Pere Està al Carrer de la costat Noia. Sí. del Parc Vallès. al carrer Anoia, la nau 12-13. Sí, diguem que hi ha el rocòdrom del Gravatat 0 i just a davant hi ha un carrer i allà al carrer és on es muntarà tot aquest tinglado. Sí, Exacte. tenim A dins ocupat. estan fent l'Open Solidari d'Escalada, que estan competint, i a fora hi haurà el bar i full tracks i tots els Els tallers. nostres xiringuitos. Sí, concerts, música, balls... Vale, ara, doncs, digue'ns, aviam. Digue'm, Quins vinga. concerts, quin- Bueno, tindrem concerts de grups de rocking, de l'escola... Institut Escola Feixes. Sí. Sí. Després també tindrem un ball del grup de Terrassa Esports, d'unes noies que venen a fer uns balls. Després farem swing i triple step, Sí, no? farem una classe oberta per qui vulgui provar doncs, la disciplina del Lindy Hop, uns 20 minutets, i després farem una jam social pels balladors de swing, doncs, que puguin venir a ballar a la pista. Que xulo. També vindran els Minyons, que faran un taller. Pels nens, després vindran els Caipirinha Rumberos, després tindrem Malalts del Rigui, contes amb la Lola Florida, i després a la tarda tindrem tot de tallers amb tot lleure i berenar. I per finalitzar la festa nostra i la de dintre del Gravatat, de l'Open Escalada, farem una matucada, bueno, batucada, però es diuen ells matucada, i després posarem música DJ, del DJ Xavi Xavi Davi. Davi. O sigui, i tot això comença a quina hora? Tot això comença a les 10:30. A les 10:30 del dematí. Sí, i s'acaba a les... Quan acabem. Quan Sí, acabem. 7:30 hem posat, però bueno, com que posarem Hi música ha moltes coses, Espera't, Moltes. espera't. Fins a Moltes les 9. activitats. Això són les 10. activitats d'escenari, Clar. perquè Exacte, després perquè- tenim les exacte. parades. Espera, agafa't. A veure, a veure. Ojo. Agafa't. Tenim Parlem-ne. un camió de bombers, també, que venen els Al matí, no? els voluntaris dels ADF de Mata de Pere, que venen al matí. I després tenim, com a parades, tenim 3 entitats terrassenques que treballen el tema del càncer, que són Candela, Moé i Policías por Valientes, que no és tan local, però bueno. I després tenim altres paradistes que no ens els deixem, Per val? exemple. Per exemple, anem a agafar Sí, la anem a dir xuleta. tothom. Que no ens volem els deixar dols, ningú. els dit. Els dols, Els dols, també. important.
Tenim el Cap de Pardals, que és una entitat que ha començat fa poquet, una noia que es dedica sobretot a temes de... és un espai creatiu i de trobada, i ens oferirà un taller creatiu de, no sé si eren materials, amb aquarel·les, bueno. Després tenim... hi haurà un taller de pintacares, que no pot faltar, hi haurà un taller de henna, tindrem... Un taller de xapes. Taller de xapes, parada d'artesania, on es vendran joies fetes a mà, per la causa. Sí. Després també tindrem un taller de... Bueno, amb gespa, posaran jocs de fusta, també material de circ, i també posaran uns cavallets per fer quadres als nens que pintin i... Quantes coses! La que heu liat, no? Bastant liada. Pots passar el dia allà, eh? Sí, que has de passar el dia allà. passar el dia. La gràcia és Has de passar el aquesta, dia. oi? No, per això dèiem que realment l'acollida és que és impressionant. O sigui, Clar. el nivell d'esgotament és proporcional al de flipada que portem, la il·lusió que portem, perquè clar, és que l'acollida que estem tenint i la gent que tothom s'està volcant i algú més que ens ha dit que podia venir i ja no ens hi quadra, diem, bueno, per l'any que ve et guardem, no? Si hi ha una segona. Bueno, doncs ara per la primera, aquest dissabte, dia 16, i ja comenceu a preparar la segona, que és una bona causa i una cosa que està molt bé, que s'hi hagi sumat tanta gent. Sí, no, i el maco és que, per exemple, per anomenar una mica, no, la gent que ens ha, que també ho deixen clar, que ens han ajudat, no, per posar tots, que ens han ajudat, bueno, evidentment, Gravetat Zero, llavors, Dius Music, que ens ha posat tot a l'escenari. Això és una passada, sí. que ens en posen escenari, tècnics de so tot el dia. Focus, micros, bueno, Que guai. superxulo. També que ens han posat... Un altaveu ens regalen per un sortejar. altaveu. Brandstorm, que és també una empresa que ens ha posat bosses, ens ha fet els cartells. Qui més? Aviam, és que... És que no hem pagat res, no hem pagat res. No hem pagat absolutament res. Ens han fet també una pancarta gegant, que tampoc l'hem... Tot gratis. Bueno, però ara tota la gent que vingui, que donguin per I tant, aquesta causa Clar, i clar. que gastin Clar. per poder fer-ne més edicions. Sí, sí. Doncs res, això, el dia 16, dissabte 16, en el Gravetat Zero, a fora, tota aquesta pila de coses. Doncs moltíssimes gràcies per acompanyar-nos aquesta nit i, bueno, que vagi molt, molt bé, que sigui un superèxit i això, de cara a l'any que ve, un altre. Pues moltes gràcies per tot. moltes gràcies. Per participar també en aquesta difusió. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies. Vinga. La nit estèrica. El teu magazín nocturn.